I en data d'avui només hi ha un centre de dia públic a Palma. D'aquí un mes i mig obriran les portes el primer dels 6 centres de dia que el govern ha projectat, amb l'objectiu de corregir aquest dèficit històric. Serà el barri de Son Sardina el que disposarà d'aquest equipament. Son Sardina és un dels barris més tranquils de Palma. La qualitat de vida podria ser una de les causes que explicaria que molta gent arribi a una edat avançada. Com que és molt sa, la gent viu molt. Tenim un home que té 106 anys. Sí. Ara, per l'octubre, complirà 106 anys. I va morir una dona que en tenia 106. Miquel i la resta de membres de l'Associació de Gent Gran de Son Sardina estan contents perquè són conscients de les millores que suposa la construcció d'aquest centre de dia al seu barri. Potser vendrem aquí a disfrutar d'aquest assumpte, però no frixam. A la visita d'obra no hi han faltat els representants polítics i és que d'aquí un mes es preveu que estigui enllestit el primer centre de dia, que ha estat finançat pel govern. Tant aquest com els altres 20 centres projectats a Palma seran cedits a l'Ajuntament. Així evita que els ajuntaments s'hi tinguin que endeutar en temes de serveis socials. I després l'objectiu és que ho gestionin els propis municipis, però sigui a través de la concertació de places que fa la Conselleria d'Afers Socials. Per tant, el que volem és que el servei estigui molt municipalitzat, però que no sigui costa dels ajuntaments. En aquest centre de 30 places els usuaris podran accedir a una atenció professional sense perdre els vincles amb el seu entorn.